Un vermut dissabte al migdia a la plaça de la Vila de Manlleu amb música d'ambient i en format conversa. És la fórmula que va escollir el PSC de Manlleu per presentar la llista que acompanyarà l'actual portaveu Marta Moreta en les eleccions del 28 de maig. I en la conversa, la també diputada del Parlament, Alicia Romero, definia així la candidata. És una persona que es fa estimar, com diu ella, ens assemblem molt perquè som cap enfora, que ens diu un company diputat. Bueno, som extrovertides, som empàtiques, ens agrada estar amb la gent, ens agrada parlar, compartir les experiències. No tenim pudor a vegades d'explicar els nostres sentiments, que és una cosa a vegades a la gent li costa, la Marta i jo no tenim aquest pudor, ens agrada compartir i explicar quan estem bé i quan no ho estem. I la Marta és una persona, sobretot, alegre, no? És una persona optimista, és una persona que transmet una energia positiva brutal. Moreta va detallar alguns dels aspectes del programa. Aposten pel segon pont, el segon pavelló i consultes ciutadanes on no funciona el porta a porta. Es reivindiquen per liderar un canvi a la ciutat. Fer un canvi de model de ciutat, de manera de gestionar i de fer. Hi ha uns temes principals, són el tema de la indústria, de les empreses, el tema de seguretat, el tema educatiu, però també sense deixar de banda tots els temes culturals, molt important a la ciutat de Manlleu, tenim un teixit cultural molt important, i el teixit esportiu. Evidentment surten els problemes mediambientals de la ciutat, que són també greus i que cada any els patim tant a l'hivern com a l'estiu. La candidata també posava en valor el fet de ser diputada, una tasca que comparteixen amb Romero i que diu pot beneficiar la ciutat. Que poder ser diputada al Parlament de Catalunya et dona una oportunitat per al municipi on vius, perquè et permet conèixer moltíssima gent, tenir molts contactes, poder-te moure i, si necessitem recursos, poder anar a buscar els recursos on siguin necessaris. Per tant, ser diputada al Parlament, en aquest cas, ens afavoreix a tots els manlleuencs i manlleuenques. Pel que fa a la llista, l'actual regidor Toni Poyato repetirà com a número 2 i completen les posicions capdavanteres l'activista cultural Aida Montoya, el biòleg Andreu García i la també regidora Estela Vázquez. Entre la resta de noms hi ha el de l'historiador Joaquim Albareda, l'otorrinolaringòleg Miquel Molinero i Ramona Claparols, que va ser bibliotecària a Manlleu durant 32 anys.